pista sense poder concretar quants suposats atacants van poder fugir. I més enllà, com una operació amb logística gairebé paramilitar s'ha pogut dur a terme en una capital com la de França, París. Tot indica, segons va explicar ahir el fiscal de París, que tres comandos van perpetrar els sis atacs. Queda clar que un equip va actuar a l'estadi de França i es va immolar als seus voltants, i un altre ho va fer a la sala Bataclan. Però hi ha el tercer comando. Va aconseguir escapar-se després d'atacar els restaurants? Vegem-ho en el mapa. A les 21:25 hi ha el primer tiroteig. Un Seat León negre s'atura en una cruïlla i dispara indiscriminadament contra la gent que sopava al restaurant Le Petit Cambodge i al bar Le Carillon. S'hi troben un centenar de casquets de bala. A les 21:32 es repeteix la mateixa escena en una cruïlla veïna. Un Seat negre i un altre centenar de bales contra els clients del bar La Bombière. A més de 2 quilòmetres de distància i només 4 minuts més tard, a les 21:36, una altra vegada un Seat negre i ràfegues de Kalashnikovs contra la terrassa de la Belle Equipe. A les 21:40, un suïcida s'immola dins el restaurant Le Comptoir Voltaire i fereix greument una persona. A la mateixa hora, diversos homes armats entren a la sala de festes Bataclan i comencen a disparar. Quan les forces d'elit intervenen, en maten un i els altres dos fan explotar els seus cinturons explosius. En un quart d'hora hi ha els 5 atacs al cor de París, d'una manera ràpida i eficaç, malgrat l'enrenou d'un divendres a la nit. Estem, per tant, davant una operació militar estudiada, preparada al mil·límetre i segurament fins i tot assajada. Homes joves perfectament entrenats, però que amb tota probabilitat no van actuar sols. Qui eren els còmplices? Tenien ordres d'un comandament a l'estranger? Qui els ha proporcionat les armes, el finançament, els cotxes? Qui va ser l'artificier d'una precisió tan absoluta? Els experts dubten que una persona especialitzada s'involucri directament en les accions armades. La investigació haurà de determinar com es va construir una operació de tanta envergadura.